L'exposició Vallverdú dibuixant la transició és una mostra que reflexiona sobre uns dibuixos d'humor gràfic que Josep Vallverdú va dibuixar a les Borges Blanques al Col·legi Mare de Déu de Montserrat durant els anys 70. En la mostra explorem tres facetes del personatge, el seu vincle amb la comarca de les Garrigues, la seva part d'escriptor i també la seva part com a mestre, com a professor. A més, també reflexionem sobre el significat d'aquest humor gràfic que va produir aquí a les Borges en tres vectors diferents. D'una banda, l'economia i la crisi dels anys 70, especialment la crisi del petroli, d'una altra, les qüestions que tenen a veure amb llengua i cultura, i finalment un altre àmbit dedicat a política i societat. S'hi poden visitar fins a 50 caricatures i humor gràfic diferent d'un fons total de més de 100 dibuixos que va fer Josep Vallverdú. Si voleu veure aquests dibuixos de Josep Vallverdú durant la transició, veniu a l'Espai Macià de les Borges Blanques.